Bé, Sos Bullying és un llibre que pertany a la col·lecció Claus per a entendre el món. És un llibre que jo penso que és molt interessant la seva lectura, tant per als adolescents com per als docents, perquè és un llibre que convida a la reflexió d'un tema que malauradament ocorre cada vegada més en els centres docents, i estic parlant de l'assetjament o el maltractament a les aules. És un llibre que, tot i que no és d'aventures, la nostra protagonista Aurora sí que viu una aventura però de terror. Aquest llibre vol que els adolescents que llegiu sigueu conscients de la importància que la vostra actuació pot tindre si sou capaços de reconèixer en un moment determinat que s'està produint una situació d'assetjament en el vostre centre. També heu de saber que la víctima pot ser qualsevol adolescent, qualsevol xiquet o xiqueta, i no ha de tindre, com moltes persones creuen, que una personalitat dèbil, que sols pot ser víctima d'un assetjament una persona que és molt sensible, una persona forta, un líder, una persona alegre i divertida. També ha d'estar alerta perquè qualsevol està exposat a viure una situació d'assetjament.